Ei, què passa? És que aquí us porto un nou vídeo d'una partideta a un minut, ben preparadeta, ben curteta, perquè tots puguem disfrutar d'aquestes píndoles i anem. I com sempre ja sabreu, que la parla anirà una mica més lenta de les jugades, d'acord? Perquè això és moure a una velocitat ultrasònica, d'acord? Preparem l'estructura bàsica de l'atac porc, ja ho sabeu, fer veure que no passes de quarta per quan confiat les negres en rock en curt, li llences ja a 4, G5 i tal, però bueno, ara ja no val perquè hem canviat l'alfil de casilles blanques i bueno, sí, potser sí que val, vinga, som-hi, anem amb tot, i F3, G4, F3 perquè aquest cavall tampoc salti, no estigui massa còmode, i aquest també, que des d'aquí els cavalls molesten molt, bueno, portem el cavall per aquí, està bé, és un caminet que ens agrada, però cavall C5 era la bona, no? Perquè aleshores em feia D3 i em quedava aquí la dama penjant, perquè amb cavall C5 dama aquí el peó queda molt ben recolzat, d'acord? Ara és quan m'enroco llarg i sí que a G4, ja està, anem a trencar l'enroc, ve a trencar el meu, és normal, i a veure qui el trenca abans. Obrirem la columna aviat, l'estem obrint, molt bé, ara venim aquí, no? Ocupar la columna oberta, sempre està bé, capturarà aquí, fem el pre-move ja, que estem jugant a un minut, s'ha de jugar en pre-move, atenció, aquí dubto, hagués menjat potser de C, però jugant a un minut aquestes coses passen, no? Aquestes coses de deixar-se mat i deixar-se la vida sencera estan passant. Estic amb massa mat, té cavall F6 i aleshores es deixa la dama, escaca amb el cavall i doble. D'acord? I estem jugant a... Bueno, doble i a part després, amb la torre aquí i la dama aquí, estic fent mat a G7. No cal ni capturar la dama. Perfecte. Una partideta d'un minut més aconseguida, feta molt bé. Bueno, ens veiem a la propera. Apa.